Soc la Lourdes Siuro i accepto el repte de la Marta Pascal i, per tant, dono el meu ajut per tal, la meva col·laboració, per lluitar contra l'ELA, l'esclerosi lateral amiotròfica. A més, repto al Marc Canet, a la Montse Gatell i al Pere Macias a que se sumin en aquesta acció. Hola! Ah!